Senyor, en el blat i el raïm fem el pa i el vi que t'oferim. I en esta Eucaristia ens transformaran en el teu cos i en la teua sang i seran aliment per a tots. Senyor, t'oferim este ninot, símbol de la festa, que els fallers i les falleres celebrem en honor de Sant Josep. Senyor, t'oferim una banda i un faixí, que els nostres homes i dones saben portar amb orgull. T'oferim, Senyor, esta traca que ens visita, que la festa està a prop. Avui celebrem la festa en honor a Sant Josep, patró d'una de les festes més reconegudes i estimades per tots nosaltres, les Falles, la nostra festa, patrimoni de la humanitat, la nostra devoció, el nostre fervor que per segon any consecutiu no podem celebrar davant una pandèmia que ha fet replantejar-nos no sols les tradicions, els costums, sinó el dia a dia de la nostra vida. Els fallers i falleres no ens rendim. Hem sabut adaptar-nos als esdevenirs de la vida i com altres èpoques d'abans han fet els nostres avantpassats, també en esta, en què ens ha tocat viure a nosaltres, ha fet que ressorgim més que mai i ens adaptem a l'actual situació. L'acte d'avui, la missa en honor a Sant Josep, és un símptoma de per fi podem veure alguna de llum en esta crisi sanitària. Podem entreveure un fi en este túnel, però sempre seguint amb la responsabilitat i caminant complint amb les normes sanitàries establides per arribar a bon port. Fallers i falleres de les 5 comissions de Benifaió, Sant Josep, la Verge, Mitja Capa, Arturo Mas i Santa Bàrbara, moltes gràcies per no perdre mai la il·lusió per les falles, per tirar endavant, per continuar despertant el cor davant d'una nota musical per la Xermanor. Neus i Judit, Zaida, Lorena i Marc, Rocío, Carlota i Marc, Sandra, Empar i Albert, Cristina, Imma i Joel. Gràcies per continuar lluint blusó i polar, per passejar avui les bandes de falleres majors i carambes. Gràcies per no perdre mai la il·lusió de poder viure el que vos mereixeu. Culminar els vostres reinats, gràcies per no decaure. En representació dels presidents de les comissions falleres, volem agrair a tots els nostres fallers i falleres, al món faller del poble, gràcies per l'espera, per la paciència, per no perdre la il·lusió, per seguir navegant en 5 barcos fallers que ara més que mai naveguen en aigües turbulentes. Però pronte vindrà la calma i viurem com es mereixem la festa fallera. Membres de la Junta Local Fallera, amb la presidenta Marta Ortiz al capdavant, gràcies pel vostre compromís amb la festa, per la vostra lluita perquè la flama siga viva a pesar de la situació que estem vivint. Unim-nos les 5 falles en un mateix crit de Xermanor. I per últim, i no menys important, donar gràcies a Déu per haver deixat celebrar aquesta missa amb don Ricardo, Víctor, Inés i el cor parroquial de Benifaió i tots els que d'una forma o altra s'han implicat amb il·lusió per poder almenys celebrar aquest dia. Esperem molt pronte traure de nou la música, els monuments, la indumentària, les flors i la festa al carrer. Per tot, gràcies. Pues
Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots a una vez, germans vinga, i en el taller i en el camp remolete, cantis d'amor, himnes de pau. Valencians en peu al seu cel, nostra veu, la llum saluda d'un sol novell. Però frenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i a l'era taller cantis de amor, himnes de paz.